publicitat. I el sol brilla retirat. I nosaltres sempre anàvem, que fa la nit. I ara treballador, jo tinc un contra WhatsApp, de primer de l'ESO. En l'hora del dia me quería mucho más. Cuando quita a costar, me dediqué y sabía la ESO. Yo me caí y el nuestro va a quedar. Yo no sé explicar el equipo, que nadie quiere contar. ¿Y tú qué esperas, Marcelo? Aplicarme y a estudiar. Yo no me voy a preguntar por si Calla, secundino, esas de televisions. Has tenido posicions per a fer el caputxino? Yo no sé qué podré hacer si seré guardián, arzobispo o capitán. Quan de fanater. Si us calleu, sempre veniu encantades arguments. En Pau el home noble, fíjate en la terra accents. Que adelante voy a saber lo que no alcanza ningú. Si per més que vulgui fer cada un, és cada un. Vull dir, que no te talen el llegir no en cobreu. Deixem els llibres per avui i és que va a passejar, què diré? Yo digo que sí. I tu? Yo qué sé pensar. Si a la vista de mira que ve atrapador. Jesús María, sempre. ¿Y la Santa Comunión? Fàcil, el temps que passa la sàvia de mitjanit que se deixa passejar perquè es troba bo. Ya has visto atrapador. Que ahí va tu mister matat. Ese que tienes apaga el papel de Santa. Ara anirà a prendre-lo, pues així un rato quan vinga el pare quedarà més sec que el camp de la xeringa. Saber lo que se puede, de saber està de riure, però serà un cas que s'ha d'escriure. Podem vosaltres fer-lo. I continue, en bona hora i ben fort, direm jamón de repente. Favise la bendició i el mort calla i està fred. I entonces comencen ellos a sumar ese torneo. Vicet es queda pasmat al veure equivocada i no el creu, i se va a ver afrontat. Jo dic que en ti més virtut de ressuscitar este dit de la cau. Pas la creu i el mort s'ha d'alçar el mortal alegria. I entre tots farem veure l'hipocresia que la virtut resalta. Antes de haber atrapador, yo te contar músicas que pasemos. Tú, secundino, no eres pasarás de sentinela. Y conmigo avísese. Ahí se dice que la graven per saber y saber. No saben el que fan ni coneixen per mitjans. Ante la primera suïcidi i la segunda es veu que és ben públic i notari, que enganya a tots, i al mestre i al condiscípuls també, però a mi i als meus companyeros de quau, que són ja gratuïts, i tolle, por sempre regalés i regalés. Ja torna de passejar, vaig avisar a la gent, per riure d'aquest tonto que avui perd el seu saber. Trapalón, ya ve, corre Marcelo, que es el mortal del Mateo. Pues pase yo, hoy se va a ver el milagro de una final de todo el amor, usando su mulo. Ahí se toca Trapalón, que ya está cumplida y eso me da un culo. A mí un chicano, ¿qué pensás? Es que hay que pensar yo, en si venir esta volada y no tener películas. Allá vas. Estoy ¿no? Esta sabe como un prior plantea sus costats al frares cantando el Kyrie Patades, prior de aficions, pues que comience el señor y yo el principal actor. Mare de Déu, qué desgracia! Què ho havia de pensar? El pobre està molt bien i els estava viu i sa. Qui no es donarà remei que torni a la vida per esta mi tan desgraciat? Si el remicro del tenim, jo vull tindre el gran sant, al deixat de virut, al més humil destinat. Crídalo y en nom de Déu, la gràcia celestial, el rei Sant Virgo i després la Santa Pau. Vicent Ferrer, avui és el dia que has demostrat lo que vas. Este compañero nostre, ara és sentat a passejar, se nos ha mort de repente, sense saber com ni quan. I nosaltres estem fent tus comptes, pues al veure en este estat no saben què han de fer ni per qui camí ni pegar. Però veu que nunca falta les aficions més grans ha fet que tu te trobares per a que en nostres mans nos tragueres, ja que tens el do de ressuscitar i fer miracles. Si Dios donaré la bendición y a la vida tornará. Vicent, seguís el camí. Y no tienes secretas de estos suceders, tanto los drogados o tus manos. O calles o vas ver pronto que estic feliç al posar. Vicent, en tu confiem, tens el remei en la mà, fas que ressuscite esta gràcia en cel tendrà. Déu poderós, justamente, que todo lo monterrenal acabó vuestro sujeto. No me impuso celestial, haz creerme vuestra gloria, no me designo con él. Con él se desgracia, pero es una colección.
torna escolta, fas que ressuscita el mort. Ja que no has volgut donar la paternal bendició, jo vaig a fer un miracle. Vaig a veure què és això. Xics, comencem. En nom del Pare, i del Fill, i de l'Espírit Santíssim, torna la vida del món a Marcelo Sanabuja, que de repetirà molt. Això crec que és una broma. Anem, alçat, que el miracle l'ha fet com a estrapalón i no és el Vicent que el tiene per milagros. Anem, alçat, què fas que no me respons? Alça't i pren-me el Mateu, que no té res, que ja estàs bo. Mireu que el són ja alçat. Sí, però lo del braç no li fes sus manos. Que no pots alçar-lo, i això que pesa un milagro, veus? Encara que pesa més que un plom, no puc en ell, ja me canse. Mare de Déu, està mort. Calla, calla, fus d'ahí. Veurem si jo tinc poder més que tu. Marcelo, prou mira de xarxes. Alça't. Alça't. Mare de Déu, està exagerat. Estic atonit, què passa? Què pare? Qui m'ha ficat en mig d'este laberinto? Un mort, t'has desmayat? Trapaló, per Déu! No desapareix, germà, que jo no tinc ni valor ni alito per anunciar ni un pas. Jo li pagaré a vostè el que nosaltres fa. Ja va tornant al buen sí. Com te trobes? Estàs bo? Me trobo bo. Sols la pena de veure estar a mi mort i que no la porta. Això és el que t'he xuat a les xonxes. Si haguera ple un doctor, Ben propet, vaig a l'escamp. Estic més arrepentit, però poder remediar. a veure el doctor què diu. I si aquí no n'hi ha, anem per Vicent Ferrer. I els que allà demanem 1000 voltes per no poder salutar. Ja va, ¿te parece que voldrà mi després de desambular? Tratarem de suplicar-hi. Mira el doctor. Así está, el doctor Platino, ese metge más pamalat que sus trobadits de tota València. Ahora no existe el caso, es el milagro de la ciudad, que tal vez matará. Que nos ha muerto de repente. Pero si es muerto, ¿a qué no está la noche? Señor doctor, reconoce algún paso. Entre el formativo, vamos a ver la pared. El problema es que los que tenemos de ser algunos positivos, pero sabes, viva el de papel. Venga, Ahí va. Al morir, al recorrer, que pone un gótico de la que pose los cristalinos. Diga, para la familia, dar un papo de dejar, tener una presión, que no les pasa a pasar. Esta vesprada de que se va a pasar, hem vist a Vicent Ferrer que se va a passejar i per caminos de la seva santitat, aunque que es considera Pues posible. nada, ya pot i així el mercolat, li dóna tot. no, señor. La meitat. Guárdeselo, estoy por ti. Això és el que dic, que esta vesprada se va a passejar i Sant Vicent. Pues nada, ya sé. Ya sé que no se puede ni se estudiar. Mal fe de empullarse. Señor doctor, és el cas que creen fer una broma cada vez se l'han trobat. Pues es por como usted nos dijo que no hay nada paranormal. Pues si no tengo un test de posar alguna de perversa, pero después de pasar la broma, hem vist que estava xerant. Pues nada, ya sé. Está claro que este caso también hay San David y la luna no es el verdad. Per si té remei, vaig a visitar sa mare i el vicari. Si Vicente vostè podrà tornar, Ahora voy, al sur hace cantar, ni no es pols. Es mort y muerto está, señor. Yo soy el que te la nuevo sincera medicina, pero mort de mí no mía. El vicari ja m'ha presa. ¿Sabes que se ha bloqueado? S'ha mort, que no vinga. i se que no tengo fill? Marcelo t'ha recitat, el senyor doctor l'ha vist i no l'ha pogut curar. Morte de què? Què has fet? Salte que s'ha muntat de mistic i se'n ferrer. Però son fill mort i le dat de chances per del mort de segur que en realitat. Madre de Déu, madre de desamparat, amparo-me de no miras de picar desgraciat. Senyor doctor, diga. Señora, de nuevo se exerció la parte de Dios no. Dímelo, señora. Es que Dios siempre de que tiene la voluntad de vivir y resucitarlo. Si no ocurre, el mort puede tomarlo todo. Jo faré que vinga. ¿Dónde? Pues perquè que no me'n vaig. Este hombre se escucha sobre los platónicos del paz. Ella se ofrece seguro que la Biblia y poder de amar. Déu és poderós i sant.
Sí, senyor, arrepentits. Que has de una volta així, tornem-se a ser Ferrer, que has una res que fer, que és el que se sent. Vicent Ferrer, ¿estás pruebas de royal? Així de que no sols de Macedó, així de que te puedes cambiar, Para un rato. todo eso. Vicent Ferrer, tienes de por compasión, que la culpa no tingué. Vicent, implorem con crits. Nos mires en gran pietat. Heu fet una maldad i menys que m'arrepentits. Sí, Vicent, no soy la madre de Vicent Ferrer. Que vol que ressuscita l'instant, que has de tres siga més cavall que està per aquí mudar, Vicente, deu estar mica d'estima i deixa-lo per aquí. No es que igual entonces, que le dan las cosas. Y si esto es como un orden de las tres, que no necesitáis justificarme, porque Déu de misericordia, no de misericordia. És veritat, però además són els càstigs són millor. Deixa que es pot dir, no sé si és un fet, podré tenir que mudar aquí, i no sé si és un fet. Vicent, Pedro Salazar, te suplico perdón, no ya no se nos queda dinero. Pero ustedes miran eso, la idea, y eso, ¿eh? Luego podéis mal a la vida sin feliz que se No ressuscites, Vicent, que esa no estiga molt molt parlant de res. en donde el Padre, del Fill y del Espíritu, come tornará a vida al cielo, que la Biblia es sagrada. ¡Milagre, milagre! Gràcies, Vicent, de l'Hortat. Ara continuem, ara veig el teu poder, que ara arrepentiré tot el mal. L'haig pogut fer per la penitència que m'interessa. Al ser entera al cielo, que solo al solo sol por el pecador, que solo sabe que La verdad es que son de valores per vincular-se bé, però van els arrepentits, però no es val de l'eix. aneu a casa de Déu el Déu, altres direu que no vos creu. Aneu, fill meu del meu cor, que de mi n'agafaré tres meus companys perduts que estan a ser. Que pots contar con això perquè cada persona està mort com un grup que fa res. Que si verás realmente el programa de Dios. Ja ho sé, i si no algú, jo no m'autoritzo així. Complim nuestra misión y en fer lo que em toca de fer al lligar Vicent Ferrer al seu costat escritor. Anem cap a l'oficina. He ficat ben evident per la nostra correcció tecnològica. Publicaré en tot el món este viatge que ha fet el nostre paisa i grans a Vicent Ferrer. I perquè quede de memòria, així es posarà una creu. I este portal de la mar és testimoni també del portent de milagros que viuen tenint sense hores i estudiant al mateix. Han intervingut Tiburcio Encarni Román Luque, Graciliano Enrique Ciscar Valls, Pascasia Alicia Soriano Puig, Secundino Dafne Rodrigo Soriano, Marcelo Marcos Díaz García, Trapadón Rosa Elena Hernández Ramos, Modesto Artur Maíquez Vidal y con San Vicente Ferrer Antonio Díaz García, para la dirección de Laura Castillo.